Soc la Núria Machuca, treballo a la Metropolitana i des de l'àrea i al Museu de Ciències Naturals. Ja fa uns quants anys que organitzem aquest cicle. El públic que tenim aquí avui és el públic ideal per participar d'aquestes activitats. Teniu al voltant d'unes 60 activitats que podeu realitzar de manera gratuïta. Només requereixen inscripció prèvia, que és aquí al propi museu. Teniu aquí el mail, teniu les webs on us podeu informar, perquè aquí és molt content, només tenim el títol. Tant a la web de l'Àrea Metropolitana com a la web del Museu de Ciències Naturals us podeu informar del contingut de cadascuna d'elles, a l'agenda, de tota la informació. Això és descarregable a la web, si voleu passar els llibres als amics o a les vostres escoles. Teniu fins i tot, si marxeu sense el fullet, on hi ha tota la informació. Com us deia, són activitats a la platja, als parcs, als rius, per conèixer la fauna, la flora, que us explicaran els valors d'aquesta natura tan propera que tenim. Cada cap de setmana, cada dissabte, cada diumenge, en un espai metropolità diferent. Demà, per exemple, tenim una plantació popular de roses amb l'Ocerà del Parc de Terra Blanca, Sant Joan d'Espí. Dissabte que ve tenim construcció de caixes i una altra cosa. Cada dissabte, cada diumenge, una cosa diferent. Jocs, hi ha gincanes, hi ha contes, hi ha visites a llocs on es fan coses per la natura, com per exemple el CRAM, com podreu veure l'Hospital de Tortugues, el Jardí Botànic de Barcelona, també hi ha moltes activitats per conèixer els ocells que hi viuen o les plantes. Bé, doncs us convido a que us mireu amb molta calma, que us emporteu a casa, que us vengeu allà al costat de la nevera o a la nevera, avui mar, i que veieu les propostes, us apunteu i participeu de totes aquestes activitats. Moltes gràcies i que gaudim molt de les activitats que avui ens esperen. Bon dia.